La cruïlla del carrer Llevant amb la carretera de la Roca és una mostra del canvi que s'ha fet en aquest eix de la ciutat. La reforma ha permès guanyar en qualitat de paisatge i també en comoditat pels peatons. Avui l'Ajuntament i els veïns han comprovat els resultats d'una obra que va més enllà de les pedres. La reforma forma part d'un pla d'intervenció integral del barri Sant Miquel, que també inclou actuacions en matèria de convivència, civisme i fins i tot memòria històrica. Seguim exactament el mateix procediment que vam seguir amb el pla de barris al barri Congost, amb una diferència, que és el finançament. Recordem que el pla de barris de Congost ve d'una època en què la Generalitat apostava per aquests factors de convivència i, per tant, vam poder tenir un finançament important i, en aquest cas, és una acció purament municipal i que té aquest factor de diàleg permanent amb el veïnat com un eix central. De fet, l'Ajuntament facilita reunions entre entitats del barri i comunitats de veïns per millorar la convivència. El pla ha comptat amb una anàlisi global de les mancances i els problemes de la zona, que ara, amb aquesta reforma, també veu millorat el seu entorn. Era convenient perquè la vorera estava molt malmesa i jo no he vist en aquest carrer, però suposo que els veïns d'aquest carrer se sentien molt ofesos. El poc tros que he vist, bastant bé. Ara, com comentaven, que falta la part d'arbres i de més, esperem que acabi la cosa millor. El Pla Integral de Sant Miquel també comptarà amb una exposició sobre els 50 anys de la construcció de l'estació de França.